Bé, una activitat més per a la Fira Modernista que venim a presentar avui. De la mà d'Estudi Casa del Pau tinc al meu costat la coordinadora, que és Carmen Carbonell Domènech, i a l'artista plàstic i llicenciat en Belles Arts Alcoyà, a més, Àngel Mira. Tots dos portaran a terme aquesta activitat, com dic, dins de la programació de la Fira Modernista i, bueno, jo, antes de passar la paraula, agrair-los la implicació, sobretot a Carmen, que des de l'any passat, en la primera edició, ja va apostar, ja es va creure la Fira Modernista i ha estat participant de primera mà en totes les activitats que s'han fet i proposant de noves. Enguany jo espero que siga tot un èxit. L'any passat vam aterrissar així un poquet, així no sé com, però enguany serà tot un èxit segur i l'any que ve més. Enguany, ja que la figura és de l'escultor Lorenzo Ridaura, l'estudi ofereix un taller de modelatge. Creiem que és molt important per a tot el poble d'Alcoi donar a conèixer als artistes que han deixat un patrimoni cultural que molta volta passa desapercebit. Des de l'estudi, al igual que donem molta importància als artistes passats, també donem la mateixa importància als que tenim. I per això hem demanat la col·laboració d'Àngel Mira, que aunque la seva obra siga diferent a la de Ridaura, creiem que és la persona indicada per a poder aprendre d'ell i intentar aprofitar els participants en aquest taller el fer de Ridaura. Després de moltes hores de treball per part d'Àngel, li hem donat forma a aquest taller. Tindrem l'oportunitat de treballar obres de Ridaura en planxa i Àngel ens explicarà un poc més de perquè ell és el que realment ha fet un treball de fondo, no? Així. El cas és que el dia que em van animar a participar em van oferir dur una mostra del meu treball i, clar, el meu treball últimament estava pintant quadros, com és Ridaura no venia molt al cas, però com n'hi havia temps pel mig i comptava amb material suficient, vam pensar que el seu era fer planxes, que és el que anem a fer, fer-les expressament per facilitar l'aproximació a Ridaura. Es van basar unes planxes en la temàtica seva. N'hi haurà una selecció d'ornamentació modernista treta d'internet, en paper, i contarem en la meva mostra que n'hi ha varietat ahir. És que clar, es van donar compte, ahir tenim una màxima que són 3 hores només i l'obra de Ridaura és molt laboriosa. En 3 hores es podrà fer poquet, es podrà dibuixar, començar a buidar, que a voltes les coses a mitges començades també insinuen molt, però si la qüestió és que es puguem dur a casa un record, doncs vam pensar que com més senzillet siga, més exitós serà l'experiència. El treball d'un escultor és molt llarg, molt laboriós, i això, evidentment, en una sessió de 3-4 hores és impossible que isquen en una escultura feta. Aleshores, clar, sí que és una xicoteta introducció a lo que pot ser un treball d'un escultor, basant-se primerament en una planxa. Han pensat que, clar, ja que la figura era Lorenzo Ridaura, que fora un poc, la gent que vindrà a aquest taller tindrà l'opció de conèixer l'obra, que molta volta la desconeixem. Sí, veiem l'Àngel del Silencio, veiem les ales de Sant Jordi, però a voltes no sabem de qui és això, no? I això està bé que des del taller diguem, bueno, tenim aquestes opcions, tenim el treball de Ridaura per a poder-lo fer en planxa, però també tenim alguna cosa més senzill, perquè igual ve gent i està interessada en gent simplement en conèixer-la i tindre el primer contacte en el fang, que és molt important. El primer contacte en el fang, i des de l'estudi tota la feina que ha fet Àngel i pensant un poc com podríem fer que la gent que vinga isca en un producte, en algo que siga com a mínim digne, i que diguen, mira, això ho han fet en el taller de l'estudi, en la Fira Modernista, del modernisme i tal, i bueno, està molt bé, i vaig a penjar-m'ho en la paret i quedarà molt guapet. I la idea era aquesta, i esperem que isca tot bé, que la gent s'apunte, animem a la gent a que s'apunte. El taller serà el 19 de setembre
de 5 a 8 de la vesprada. Val? Sí, les inscripcions en l'etiqueta del COI, que és on estarà tota la programació de la fira i les coses que no cal inscripció prèvia també, a modo d'agenda també estarà el penjat, però en aquest cas sí que hi ha un foro limitat. Sí, el foro són 20 persones. Sí que és de veres que, bueno, pues que també vam pensar en que, bueno, pues que s'apunti qui vulgui i demés, però des de l'estudi Àngel i jo vam estar parlant i tal i vam pensar que, bueno, que hi ha que atendre a la gent que vinga. Aleshores no pot ser molta gent perquè és l'única forma de que estiguem còmodes, que tinguem un espai com per sentir-se a gust, comentar el treball de cada un, que Àngel tingui l'oportunitat d'anar a cada un d'ells i bueno, pues, indicar-los un poc com es deuen de fer les coses ben fetes, perquè ell és escultor també, a part de pintor, és escultor, i bueno, pues, totes aquestes coses pensem que l'aforament és important per arribar i que la gent estigui satisfeta. Sí, sobretot perquè tinga una qualitat, perquè al final això és el que quedarà. També crec que em vas comentar que n'hi haurà portes obertes del taller al llarg del fin de setmana. Sí, al llarg del fin de setmana la idea era que estar en el taller i que la gent que tingui interès per el taller de l'estudi Casa del Pau, que tots sabem, que no fa falta que ho diga tantes voltes, que és l'estudi de Fernando Cabrera. Sí que fa falta. És l'estudi original de Fernando Cabrera, que és on pintava ell, i creiem que és un espai molt xulo en el que Àngel, com sempre, i en la seva bona col·laboració, que des del minut 0 ha col·laborat molt bé, portarà obra seva, si vol, per a que la gent pugui veure un poc els artistes que tenim, què és el que estàvem dient, que és molt important conèixer el patrimoni cultural que ens han deixat els artistes d'Alcoi, però els que tenim també és important saber i conèixer-los, i Àngel és un d'ells, és un gran creatiu. Sí que és de veres que no fa falta que tinguin una base plàstica bona o adequada, simplement és gent que vulgui conèixer, tindre un primer contacte en el fang, que coneguen l'obra un poc, en aquest cas d'Àngel, i el contacte sobretot del fang, que el treballar en fang és molt xulo perquè és directament en les mans i creiem que és molt bo, no fa falta que n'hi hagi una base plàstica per a poder participar d'aquest taller.